comencem el ple ordinari del dia 25 d'octubre del 2018. El primer ple de l'ordre del dia és l'aprovació, si s'escau, de l'acta de la sessió ordinària del dia 26 de juliol del 2018. Ja la vam llegir, ja la vam trobar correcta. Per tant, el segon punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió extraordinària del dia 27 de setembre del 2018. També la vam llegir. Correcte. El tercer punt de l'ordre del dia és assabentament de l'informe de Secretaria d'Intervenció del dia 15 d'octubre del 2018 sobre el període mig de pagament a proveïdors corresponent al tercer trimestre del 2018. Com sempre, com cada trimestre, hi ha l'informe d'intervenció sobre el període mig de pagament a proveïdors que està obligat per llei per mesurar el retard del pagament del deute comercial en termes econòmics. I en aquest cas, el període mig de pagament és de 18,67 €. Disculpeu, no sé què estava pensant. Amb diners, pensava amb diners. El quart punt de l'ordre, el cinquè punt del quart. És assabentament de l'informe d'intervenció del dia 17/10/2018 corresponent al tercer trimestre del pressupost en execució de l'exercici 2018 acumulat fins al 30/09/2018. Aquest també és un informe d'intervenció que per llei s'ha de fer i s'ha d'informar el resultat del seguiment al ple i que correspon a l'evolució de l'exercici del pressupost de l'exercici del 2018. Es parla de pressupost de tresoreria, d'endeutament viu, calendari, estimació de l'endeutament en els pròxims 10 anys i, com a destacar, podem dir que el que s'ha cobrat fins ara és 1.425.000 € i escaig, perquè és tan petit que no ho veig, però és així. Hem pagat 1.373.000 i escaig. En quant al deute viu, és de 1.084.926 € en 0,8 cèntims. A destacar també l'evolució dels anys previstos, el venciment previstos en l'exercici, incloent les operacions previstes a realitzar fins a l'any 2020. I aquí hi ha l'evolució del deute, el perfil de venciment del deute els pròxims 10 anys. I ja està, que estic aquí en resum. El cinquè punt de l'ordre del dia és l'assabentament de l'informe de Secretaria d'Intervenció del dia 17 d'octubre del 2010 sobre el seguiment del pla d'ajust corresponent al tercer trimestre del 2018. Hi ha l'informe detallat d'aquest pla d'ajust i el que podem dir és que segueix l'evolució controlada i positiva, de manera positiva. El sisè punt de l'ordre del dia és assabentament del decret 330 del 2018, del 26 de setembre, d'aprovació de l'expedient 2018-11 de modificació de crèdits al pressupost municipal. He de dir que són moviments comptables
que amb la finalitat fa sortir el pressupost, que abans no es reemplaçaven els diners del consum de l'aigua de municipal, de centres educatius, d'ajuntament, d'equipaments culturals, instal·lacions esportives, l'aigua del cementiri i també de les infraestructures municipals que són els rocs dels jardins. Això ho fem perquè parteix de l'informe més pel secretari interventor de la comunitat en data del 20 de setembre del 2018, que textualment diu que els cànons de l'ACA tenen la condició de despesa pròpia de cada un dels ajuntaments mancomunats. Per una adequada comptabilització dels mateixos convindria pressupostar-los com a despeses pròpies de cada ajuntament. En contrapartida, els pressupostos municipals d'ingressos haurien de contemplar l'ingrés per compensació d'idèntics imposts en càrrec al cànon del servei de l'aigua liquidat per Sorea i transferit a una comunitat. En aquest cas són uns ingressos de 800, comptables de 852,49 i per la mateixa quantitat en despeses. El setè punt de l'ordre del dia és un altre assabentament del decret número 332 de 2018, del 26 de setembre, de promoció de l'expedient 2018-12 de modificació de crèdits del pressupost municipal. Aquí es tracta de diners que ens han faltat en alguna partida, estem a final d'any, i per exemple, la primera, necessitàvem diners per l'assistència social del Consell Comarcal perquè quan es va fer el pressupost ens van dir que era la mateixa quota i després la vàrem pujar. Ho hem tret de les atencions benèfiques i assistencials, aquests 1.069,60 €. Després hi ha el manteniment de la franja de protecció que no s'ha fet perquè estem en període encara d'informar, de comunicar als propietaris amb aquesta situació i ho transferim en el manteniment de lleres del tram urbà, que són 20.082,10 €. L'altra és la quota CIMA, ha pujat una mica més també, ens faltaven 99 € i ho hem tret al servei de reprotecció executiva de Xaló, aquests 99 €. I finalment, l'energia elèctrica de la deixalleria ha pujat més del que... ha pujat més, ens faltaven 500 € i els hem tret de les despeses diverses de medi ambient. Ja l'informo també que... Passem ja a les propostes i el número 8 és proposta d'alcaldia d'arxiu de l'expedient 2016-139, determinament d'un camí per inexistència d'aquest camí de conformitat amb la sentència 116/2018 del jutjat de primera instància instrucció 8 de Figueres. Aquesta situació que va acabar el jutjat va començar quan l'Ajuntament en el 2010 es va reafirmar de l'existència del camí de titularitat pública en el marge dret de l'UAC5 de Palau-Saverdera amb una amplada de camí inferior a l'assenyalada en el projecte de reforçalació aprovat inicialment per el decret del 3 de juny del 2009. Contra aquesta resolució de l'expedient informatiu als senyors on el presumpte camí atrevessava la seva finca varen interposar un recurs contenciós administratiu. El jutjat en aquell moment ens va dir que l'Ajuntament havia fet bé la seva feina però que fugia de les seves competències jurídiques i que ho encaminava ja en el contenciós civil. Aleshores, aquest contenciós que va passar després, aquest contenciós primer va acabar resolent-se, que és el que he dit, que ho va derivar cap al civil. I ho va derivar cap al civil. El tercer pas va ser que en ple del juliol del 2016 vam obrir un procés d'atermenament
que vam decidir que el 15 de març del 2017 hi hauria, ens presentaríem allà per amb el topògraf per determinar, per fer l'atermenament. Allà aquesta família, aquests propietaris van decidir no deixar-nos passar i aleshores vam haver d'incoar un expedient de recuperació del camí amb un altre, amb aquest, vam obrir aquest procediment. Aleshores ells també varen presentar al·legacions i van presentar documents i proves que consideraven pertinents a la seva defensa. A continuació, nosaltres el que vam fer, i també ho vam explicar, que donat el que ens posaven traves per intentar fer aquest atermenament, doncs els vam dir que els consideraven responsables de la perturbació d'aquella possessió de la que ha estat objecte un tram de camí públic i per tal que en el termini de 8 dies cessessin de la seva acció d'ocupació, advertint-los que en el cas de que no atenguessin voluntàriament els requeriments, s'actuaria de forma assenyalada en l'article 56 de la llei 33/2003 del 3 de novembre del patrimoni de les administracions públiques, podent sol·licitar fins i tot suport de les forces i cossos de seguretat o imposant multes coercitives, etc. etc. Ells van respondre amb la presentació d'un recurs contenciós administratiu per un cantó i per l'altra banda un altre de civil. Finalment, la resolució del civil va ser doncs, el dia 5 de juliol de 2018, que el jutge, que per cert sabeu que va venir, puc dir que va venir aquí a patejar el camí, va amb totes les parts, patejar vull dir que va voler conèixer el camí, i va decidir el 5 de juliol del 2018 doncs, declarar la inexistència de camí alguno de titularitat pública que atraviese las fincas de los actores con imposición de costas devengadas este procedimiento demandado. I després a l'altra contenció civil doncs, ja s'ha aturat en aquest sentit. I la proposta doncs, és arxivar sense cap més tràmit l'expedient d'atermenament i notificar aquest acord a les persones que resultin interessades. Això, si no vaig errat, aquest tema, el primer judici que es van als jutjats ho portava, em sembla, en Narcís Pérez. Perquè era contenciós administratiu. Ara en aquesta segona, el civil s'ha canviat d'advocat, això. Sí. I això qui ho va portar? Doncs... Bueno, ja, em sembla que us vaig explicar sí. en l'anterior ple que vam decidir que fos la Mercè Poeu, que és una persona civilista i són una advocada civilista que ja ens porta altres temes com el tema de les zones verdes i els vials del Mas Isaac i també el tema de la depuradora i el tema de l'estació de bombeig del Mas Isaac. I després, i aquesta sentència es podria recórrer si l'Ajuntament hagués volgut, però ara ja estem fora de termini. Sí, vam considerar que no, que ens van aconsellar que no, que era molt ferma i que no calia que recorressin. Sí. I això que no vol dir en el judici aquest, hi van a declarar alguna persona del poble, sí, va venir, de la vida? Sí, va venir a declarar Joan Buscató i qui més va declarar? Joan Buscató de tota la vida i va explicar doncs, el que va considerar ell que pensava. El que passa que les seves manifestacions, doncs, la interpretació que es va fer en allà doncs, vam veure que el camí principal era el camí realment del Mas Ventós i que allò el que venia a ser era una drecera que antigament doncs, segurament es feia servir per anar de finca a finca
I el jutge va considerar que ho havia de veure, que ho havia de veure, que sobre el paper no en tenia prou i que ho volia, i que ho volia veure. I va venir aquí i va estar doncs, observant i va recórrer tot el camí, va recórrer tot el camí, acompanyat de les dues parts, i va emetre aquesta sentència. El nostre grup considerem, després de parlar, que s'ha de defensar tots els nostres camins del poble i que potser hauria sigut, vist que en primer moment semblava que donava la raó, haver apel·lat que aviam si es aconseguia defensar l'interès del camí aquest. Nosaltres vam, la sentència era molt clara. Ja la teníem, no, la sentència? Sí, sí, està en l'expedient. Exacte, doncs va ser molt clara i es va posar en tots els punts que argumentaven que era... O sigui, la nostra actitud en un principi també va ser defensar, vull dir, vam agafar la via de defensar, però quan va arribar la sentència i que vam lluitar, vull dir que no ens vam relaxar, que també hi havia prou en el judici, doncs hi havia punts febles i no l'havien entès perquè potser en aquell moment doncs, no, que s'havia utilitzat el que és el que la sentència diu, no? Que es podia haver, havia estat un camí públic en aquell moment de treballar, doncs, de passar de finca a finca i a més a més és molt marcat de torrent d'aigua, que un camí clàssic és molt estret, segons només trams del camí, i en fi, ara no recordo què més diu la sentència, però va ser molt clara i considerar que era tan clara que no podíem passar quan ens vam aconsellar, no? Perquè tampoc nosaltres fem el que diuen els advocats. Vots a favor? Vots en contra? No, jo no empat. Doncs ja s'hauria de... No, és vot, l'alcaldessa té vot de qualitat. De qualitat ella, sí. Sí, però... Sí, sí. Però teòricament el que s'ha de fer és tornar a votar, si se torna a la llora, després el vot de qualitat. Si voleu que se'l fa el pas, i molt de qualitat. Sí, sí, clar. I molt de qualitat, clar. Llavors la qualitat és una efectiva que fa servir ella, que podria dir doncs no s'aprova, no utilitzar-la, diguéssim. Proposta de l'alcaldia de presidència per donar suport a la declaració de la Costa Brava com a regidora de la biosfera. Bé, doncs aquesta proposta és que la Diputació de Girona està treballant amb les administracions públiques i els agents de territori per preparar la candidatura a la declaració de zona de la Costa Brava com a reserva de la biosfera de la UNESCO. A Catalunya tenim el cas del Montseny i de les Terres de l'Ebre i hi ha altres espais que també han preparat candidatura, o que ja fa temps que estan, perquè això és una cosa de l'Ebre. Aquesta figura és un reconeixement internacional a territoris que tenen uns valors naturals de gran rellevància i agafen el compromís de treballar de forma sostenible per contribuir a la conservació dels valors ambientals i ecològics, afavorint la conservació del patrimoni natural, els paisatges naturals i marins, les espècies i de la biodiversitat. Fomentar l'equilibri entre el desenvolupament humà, econòmic, social, cultural i ecològic i promoure el desenvolupament sostenible en un entorn més sa i de qualitat. Constituir un suport fonamental a projectes de recerca i investigació, observació permanent del territori i el mar, l'educació i l'intercanvi d'informació en relació amb qüestions territorials, nacionals i mundials de conservació i del desenvolupament sostenible. Fomentar el treball conjunt cap al model del territori sostenible dins del concepte d'ecoregió. És de gran importància que aquesta candidatura estigui recolzada per un ampli suport social i institucional que integri tots els sectors de les administracions públiques
i d'una àmplia representació dels col·lectius socials i econòmics implicats directament en la gestió d'aquest important espai litoral i marí. Per això, la proposta és donar suport del ple municipal de l'Ajuntament de Palau-saverdera a la candidatura de la Costa Brava com a reserva de la biosfera de la UNESCO, fer constar l'interès de l'Ajuntament de Palau-saverdera en treballar d'acord amb els principis de sostenibilitat perquè es puguin assolir a nivell de l'àmbit de la reserva de biosfera de la Costa Brava els objectius de desenvolupament sostenible del programa de les Nacions Unides per al desenvolupament. També he de dir que, paral·lelament, és una informació addicional que des del Parc Natural del Cap de Creus s'està treballant per la Carta Europea de Turisme Sostenible. Vull dir que sembla que va lligat una mica aquesta proposta, o coincideixen els interessos doncs, de conservació dels valors ambientals i el desenvolupament humà i econòmic entorn d'aquest interès. Tot el que sigui promocionar tot això que tenim aquí i que es conservi i es faci un creixement desmesurat. S'evitarà. Molt bé. Vots a favor? Unanimitat. L'altra és una moció pel desplegament de la banda ampla a tots els municipis de la demarcació de Girona. Bé, doncs, el pla és una moció que hem firmat tots els grups, que estem d'acord en què s'ha de presentar per fer pressió perquè el desplegament de la banda ampla a tots els municipis de la demarcació de Girona que tenim problemes doncs se'ns pugui atendre i donat que l'administració, els ens locals, alguns ja són totalment electrònics i d'altres s'estan iniciant amb aquest procés, doncs és indispensable que tinguem aquest recolzament tècnic efectiu que puguem utilitzar sense cap problema la banda ampla. No sé com evolucionarà, però si és que s'ha de donar recolzament perquè la Diputació encarregui el Consorci de Local Red, al qual aquesta Diputació ja està adherida des del 2014, la redacció d'una proposta seria aquesta, la moció i la proposta, aprovar aquesta moció, que són d'aquesta Diputació, la redacció d'un estudi de provisió de banda ampla del territori gironí que permeti oferir als municipis en carències d'aquest servei per tenir un estudi com fer-los arribar a una bona xarxa. I quan el tingui, que el faci públic. També demanem a la Diputació de Girona que les carreteres locals que són de gestió de la Diputació, quan se planifiqui la millora, en concret a la Vora Via o les Cunetes, s'aprofiti per fer passar la infraestructura necessària per tirar la fibra òptica, o en aquell moment podrem, no serà una altra cosa, però prioritzant evidentment aquells municipis sense banda ampla, on sigui certament deficitària en funció dels estudis realitzats. El tercer, demanem a la Diputació de Girona que treballi cos a cos amb la Generalitat i els municipis per tal de fer possible el desplegament de la banda ampla a tots els racons de l'embarcació, independentment de la mida del municipi i la situació. Quart, comunicar aquest acord a la Diputació de Girona, als grups polítics, a la Diputació de Girona, al Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública de la Generalitat de Catalunya i al Consorci de Local Red. Els vots a favor. Passem a assumptes urgents que en aquest cas sí que n'hi ha. No s'ha de votar l'urgència. Ah, sí. Votem l'urgència? Sí. Vots a favor de l'urgència? Sí, vaig. Sí, sí. Una mirada. Vam comunicar amb Jordi i... La proposta del Pla d'Urgència de promoció inicial de l'expedient de modificació de crèdits del 2018 al 2014. Atès l'aiguat ocorregut a la matinada del 18 d'octubre del 2018, el qual va provocar molts desperfectes a diversos llocs públics del municipi i també a diversos camins del terme municipal. La reparació dels danys ocasionats ascendeix a un import total de 22.489 euros amb 0,6 cèntims i va inclòs segons pressupostos presentats per l'empresa Bartra Callís,
d'aquest import total, 1.103,52 € es corresponen a la reparació dels desperfectes als carrers i la resta, 21.385,54 € a la reparació de les superfícies dels camins. Aquesta despesa es finançarà amb minoració a la partida pressupostària anomenada fons de contingència i altres imprevistos i una altra partida anomenada manteniment d'infraestructures i béns naturals. L'expedient de modificació de crèdits que es proposa s'efectua al no resultar ser possible disminuir crèdit d'altres partides de diferents nivells de regulació jurídica i no altera la quantia total de l'estat de les despeses. Per altra banda, l'expedient afecta partides de diferent àrea de despesa i, per tant, la competència d'aprovació correspon al ple de la corporació. Vist l'informe d'intervenció de fons i de conformitat amb les lleis que disposa l'article 177 de l'autorregim local, Real Decret Llei 2/2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text reforç de la llei reguladora de hisendes locals, l'article 36 del Real Decret 500/190 del 20 d'abril, pel qual es desenvolupa el capítol 1 i del títol 6è de la llei d'hisendes locals i les bases 9a a 13a de les bases de l'execució del pressupost per la sobretira de l'exercici. És per tot l'anterior que la Podia Presidència proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits 2018-14 del pressupost de la corporació de l'exercici 2018 d'acord amb el següent detall. Fons de contingència i d'altres imprevistos, la quantitat que ja he esmentat abans, manteniment d'infraestructures i béns naturals, aquí ho he esmentat. Ho torno a repetir, doncs. Fons de contingència i altres imprevistos, 14.594,93 €, manteniment d'infraestructures i béns naturals, 7.894,13 €, i això és a la baixa i el crèdit és de 22.000, un total de 22.489 € amb 0,6 €. Per posar al públic l'aprovació inicial del tauler d'anuncis, el de tauler, el llet oficial de la província de Girona per un període de 15 dies hàbils comptats des del dia següent de la seva publicació al BOC de Girona, posant a disposició del públic la documentació corresponent. Durant l'esmentat termini, els interessats podran examinar la documentació i presentar reclamacions davant del ple de la corporació. Tercer, donar compte al ple de l'Ajuntament de les reclamacions i suggeriments que es formulin, que resultaran en caràcter definitiu o, en cas que no es presentin, l'acord provisional celebrarà automàticament a definitiu. Quart, l'acord d'aprovació definitiu i el resum per capítols de la modificació de crèdits haurà de publicar-se al Diari Oficial de la província de Girona per la seva vigència i impugnació jurisdiccional. Doncs, tirem un vot de favor. Sí? Unanimitat. És demanar explicació, no que ens expliqui, perquè no ho acabem d'entendre, com és que tenim ara en exposició pública unes modificacions d'unes obres en el bar de la piscina que ja es van realitzar abans de l'estiu. Sí, que bueno, en exposició pública ara hi ha una memòria valorada d'unes obres en el bar de la piscina, que aquestes obres ja estan realitzades. Sí, bueno, no estan del tot realitzades, diguéssim, la memòria aquesta és del total d'unes obres que s'havien de fer. No s'han realitzat totes, sinó que és una part que faltava. Quina obra falta fer? No, havien de treure, sí, havien de treure el bar, diguéssim, que hi havia al mig. Que ja ho han fet. Que ja ho han fet, i llavors modificaven una sèrie de coses del que era
ruïna de la barra i ara bueno, ja està a exposició pública. No, jo diria que tota aquesta obra ja està acabada tot. Jo diria que tot, tot, no crec que sigui tot acabat. Però bueno, mirarem l'informe i mirarem això. En tot cas, encara no estigui tot, sí. Si està pràcticament tot, no ho entenem que... A nivell administratiu i tècnic, no, ja te contestarem. I a més, i unes obres que, quan vam preguntar-ho en ple aquí a principi d'estiu, se'ns va dir que sí, que s'estava fent perquè calia ho fer, que el tècnic modificava... Sí, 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 van dir, sí. El que van dir, quan vaig fer una pregunta teva, sí. El que fèiem així, era que aquestes obres eren unes obres que anaven en compensació, diguéssim, de l'aigua que ells gastaven. I nosaltres, com que eren unes obres que tard o d'hora l'Ajuntament els hauria de fer, doncs, que ja els feien ells i els compensaven amb l'aigua. Això té el suport? Això era el suport, sí. Això era previ informe de l'enginyer, sí. Nosaltres en el seu moment vam preguntar, se'ns va dir això, que hi ha unes obres que s'havien de fer, sí, que s'havien de fer el concessionari, correcte, sí. I que s'havia arribat a... s'havia fet un conveni, sí, que es pagava en compte de l'aigua i la llum. En compte de l'aigua. Aquest conveni l'hem demanat i ens han dit que no existeix cap conveni, o no l'han sabut trobar, i ara veiem que hi ha unes obres en tot un projecte que està en exposició pública, que jo, sincerament, mirant el projecte, crec que està tot fet. No, cap problema, jo ja ho mirarem i te'l contestarem. No, no, sí, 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 no, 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 que expliqui exposició com un projecte que ja està fet i... Ho mirarem, a veure com va això. Hi ha una cosa que no quadra. Doncs nosaltres som els primers interessats en què quadri tot i que no hi hagi cap cosa que no quadri. O sigui, també ja ho mirarem. Sí, que sí, que ens havies dit que sí que estava present i que sí, estava controlada. Sí, sí, està controlada, però que si s'ha anat fent així no hi ha d'haver cap problema, però bé, fas bé dir-ho i no ho mirarà. Voldríem demanar si, si per part de l'Ajuntament, ara que ja és, no acaba fins al maig, però per temporades ja hauríem acabat les tres que anaven incluïdes en el contracte, si per part de l'Ajuntament s'ha fet alguna valoració de com han anat aquests tres anys, si per part del concessionari hi ha alguna notícia de si vol continuar, perquè la prova tampoc diu que no vol seguir un cop l'altre. Si per part del concessionari ha dit si vol seguir no vol seguir, si parla, i si per part de l'Ajuntament hi ha intenció de prorrogar. Sí, mira, jo dic, nosaltres des de que hi ha la piscina, aquest estiu s'han fet per part dels tècnics municipals i de l'inspector de serveis, doncs ha fet una sèrie d'inspeccions, i ara que ha acabat el període estival i clar, i arribem en aquesta fase que és la fase de que l'Ajuntament ha de valorar o la possibilitat de prorrogar o no la concessió. En aquest cas el que ha fet l'Ajuntament doncs, és encarregar els seus tècnics, el tècnic municipal, l'inspector i l'enginyer municipal doncs, que facin un informe de l'estat que es troba a la piscina, de l'estat en què és de compliment de les obligacions que tenia el concessionari i llavors alhora també que mostrin ells, que ens diguin doncs, la viabilitat o no de fer aquesta pròrroga amb tot el que ells vegin i mirin amb el plec de clàusules de l'adjudicació, doncs ells emetaran un informe i ens recomanaran o no una cosa o l'altra. Nosaltres, quan tinguem l'informe, doncs llavors serà el moment que prendrem una decisió. Sense tenir un informe dels tècnics, nosaltres, per simpatia, no podem. No, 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 no. Sí, sí, ja. que encara no hi ha res a definir, que ho esteu estudiant. Sí, sí, no, hi ha l'encara, ja hem fet l'encara que no... Sí, m'ha de dir que encara està... Sí, està en procés. Està en procés. Gracias.
nosaltres podríem preguntar, amb l'obra que ja està adjudicada al cementiri, que ara sí, que ja n'havíem parlat, qui va fer la valoració del cost de l'obra? I, bueno, i fer després nosaltres l'afegit nostre, que creiem que quan es va convidar tres empreses, que també hauria estat bé convidar els paletes del poble que donessin un pressupost. Es fa la valoració, la va fer l'arquitecte tècnic d'aquí de l'Ajuntament. Sí, correcte. I, bueno, i els tècnics, doncs, es va convidar les empreses que ells van considerar que no hi van, sí. Sí, ells sí, ells van prendre la decisió aquesta. Una altra pregunta que tenim. Si sempre que hi ha hagut alguna classe de procediments o expedients oberts, el secretari de l'Ajuntament de Mili, o que fos el secretari en el seu moment, que pràcticament tota la legislatura, ha actuat com a secretari. Per exemple, en el cas d'aquest ara que hi ha hagut assignament dels ascensors, que ell ha fet de secretari, si sempre que hi ha procediments d'això, si ell sempre ha actuat de secretari. És que no entenc la pregunta. Bueno, ara en el cas aquest que hi ha hagut que s'ha fet aquest expedient de l'ascensor, ell ha actuat com a secretari de persona posada a l'Ajuntament. No com a secretari d'Ajuntament, sinó com a secretari de l'expedient. Si en altres casos que hi ha hagut expedients o diferents processos, si sempre ha sigut ella que actua com a secretària. No, sí, però en aquest cas, en un expedient, ja us ho van comentar, que el nostre criteri va ser que fos el més objectiu possible i que no impliqués el personal del funcionariat d'aquí. No perquè consideréssim que el funcionariat no era vàlid, sinó per la càrrega que suposava, doncs, haver de... Moral. Sí, la càrrega de responsabilitat ètica o moral, o com ho vulguis dir. I us he continuat dient que el secretari municipal, doncs, en aquest cas, que això també ho vam estar explicant a l'anterior ple, va actuar de secretari amb la voluntat, també, primera, aquesta que he exposat, de dir em comprometo a fer-ho per evitar, doncs, no sé, de responsabilitat, una càrrega de responsabilitat moral ètica, no sé com. I ja, jo, d'aquest tema ja n'hem parlat en l'anterior ple i va quedar, doncs, clar que era d'aquesta manera i de cap altra. Però la nostra part per avui ja... que respecte a les obres d'aquest carrer de Romà, que ens vares dir que s'havia sobrat diners, o que vares dir ja tornarem a formular-ho perquè sí, no ho vam entendre. Sí, no, d'avui no porto part. No, no, gràcies per la vostra assistència i bé.